Com esteu? Situació estranya la d'aquest dimarts amb una baixada de les temperatures en general, però en canvi amb aquest vent de ponent que empenya el termòmetre a la costa i que provoca màximes fins i tot de les més altes de l'estiu en aquest sector, això sí, però amb una baixa humitat. Estem mirant primer aquests mapes de moviment de masses d'aire de cara als pròxims dies. Fixeu-vos que doncs, el que esperem de cara a pròximes jornades és que torni a empènyer una mica l'aire càlid cap al Mediterrani més occidental, per tant tornarà la calor intensa, però de moment no hi ha símptomes de temperatures extremes una altra vegada, ni de cara a aquest final de juliol, ni tampoc a l'inici de l'agost. Estem en els dies normalment de més calor ja de l'estiu, de la canícula més pura, i sembla que tindrem temperatures plenament caniculars de cara a aquests pròxims dies, però sense els valors tan extrems que hi ha hagut en altres moments d'aquest mes de juliol. Mirem-vos les temperatures màximes previstes, fixeu-vos aquest dimarts com destaca aquest color més intens a la costa, cosa poc habitual a causa d'aquest vent de ponent. En canvi, de cara a dies vinents, els colors més vius ja tornen a desplaçar-se cap a sectors més interiors, aquí és on hem d'esperar les màximes més altes ja a partir d'aquest dimecres i de cara a la segona part de la setmana, com esteu veient. Colors que van augmentant de to a mesura que avança la setmana, progressivament hem d'esperar màximes que tornin a superar, per tant, els 35 graus de cara a aquesta segona part de la setmana, en molts d'aquests dies, o si no els superen, com a mínim s'hi quedaran ben a prop en moltes comarques interiors, i per tant el que esperem és aquest escenari, insistim, de canícula doncs de cara a dies vinents, encara aquest dimecres amb temperatures més raonables, amb un ambient encara força agradable, però a partir de dijous, divendres, tornaria a pujar el termòmetre i recuperaríem aquestes temperatures que poden tornar a superar els 35 graus en comarques interiors. Si ens mirem la diferència de temperatures entre avui i els dies vinents, fixeu-vos que destaca d'aquest dimecres aquest color blau a la costa central, baixarà la temperatura perquè s'apagarà aquest vent de ponent sec, però això no vol dir que la sensació tèrmica hagi de ser doncs força més baixa, sinó que pujarà la humitat i per tant tindrem una sensació tèrmica similar aquest dimecres en alguns punts de la costa. Fixeu-vos que la resta de mapes es veuen vermells a la majoria d'indrets, en canvi una mica blaus a la costa, però insistim que això no vol dir que l'ambient hagi de ser més fresc a prop de mar, sinó que aquesta baixada de temperatura anirà acompanyada d'una mica més d'humitat i per tant l'aixafogó també serà notable. I per tant hem de tenir en compte que també a la costa, la segona part de la setmana, la sensació tèrmica serà més alta que no pas la d'aquest dimarts o la d'aquest dimecres. Mirem-nos un cop vistos aquests mapes de temperatura, l'estat del cel, pressió i temperatura en altura. Cal fixar-se en aquesta petita bossa d'aire fred que creua la península i que de cara a dijous frega també el nord-oest de Catalunya. Provocarà un canvi de temps de cara a dijous en forma d'algunes tempestes. De moment, a curt termini, també hem d'esperar encara alguns ruixats bastant aïllats aquest dimarts a la tarda en sectors, com esteu veient, sobretot a comarques de Girona. Esperem alguns ruixats curts però intensos en aquest sector del nord-est, potser també entre la serralada transversal o al voltant del Montseny pugui haver-hi algun xàfec, però serien fenòmens bastant aïllats. De cara a aquest dimecres continuarà un temps una mica variable, una mica insegur, mig ennuvolat en comarques de Girona i de Barcelona, però els ruixats que arribin a aparèixer seran fenòmens puntuals, més aviat poc abundants i poc destacables. I com dèiem, dijous aquesta tongada de tempestes que afectaria en aquest cas més al nord-oest, a sectors del Pirineu, Prepirineu occidentals, potser alguna tempesta també pugui arribar cap al Pla de Lleida, sectors, altres comarques de l'extrem oest, sembla bastant més complicat que aquestes tempestes puguin arribar amb certes ganes a punts de la costa. I de cara a la segona part de la setmana mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia. Fixeu-vos que es manté certa inestabilitat divendres, al cap de setmana, en punts del Pirineu, Prepirineu, certes possibilitats d'alguns ruixats de tarda, sobretot dissabte, però no hi ha indicis d'un gran canvi de temps i de doncs, una situació que pugui fer canviar clarament el panorama en aquest tram final del juliol o inici del mes d'agost. De fet, si ens mirem els mapes de probabilitat que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat per dia, veureu que clarament és dijous el dia en què s'entreveu més probable aquesta situació, que pugui haver-hi alguns ruixats més destacables al Pirineu. Dissabte no és descartable alguna tempesta també destacable cap al Pirineu, Prepirineu, però és menys probable en aquest cas que això passi, i de cara a dies vinents i la setmana vinent doncs no acaba de definir-se cap dia en el qual veiem senyal clar que a hores d'ara doncs puguem tenir algunes tempestes més destacables, però ho haurem d'anar seguint, haurem d'anar veient l'evolució també del temps de la setmana vinent en pròximes actualitzacions. I per últim, mirem els mapes de vent, perquè destacable és clarament aquest vent de ponent d'aquesta jornada de dimarts, que a la tarda arribarà a cops de 40, 50, 60 km per hora en alguns punts de l'altiplà central, comarques de ponent especialment, també es deixarà sentir amb ganes, com dèiem, en alguns punts de la costa, però clarament s'apaga els pròxims dies. Sí que és veritat que dijous tornarà a haver-hi una mica de garbí en sectors del sud de la Costa Brava, també al Pirineu es notarà aquest vent, però en general la segona part de la setmana l'esperem amb temps amb un vent menys destacable i per tant amb una situació marítima també que tendirà a millorar els pròxims dies. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.